La revolta contra el règim de l'Assad a Síria comença a organitzar-se amb el suport de Turquia i amb el del cada cop més nombrós grup de soldats desertors que poden donar resposta als atacs de l'exèrcit oficial. Fa 8 mesos que va començar la revolta dels opositors i ara accelera el ritme cap a una guerra civil. La resistència demana a l'OTAN que faci com a Líbia i que estableixi una zona d'exclusió aèria. Tancs de l'exèrcit sirià en plena represàlia a Homs. L'objectiu principal, Bab Amar, un barri residencial on s'amaguen desenes de soldats desertors. Els bombardejos han deixat almenys una desena de civils morts. Segons l'Observatori Sirià pels Drets Humans, aquesta oposició armada hauria mort aquest divendres 17 soldats en un atac contra 2 punts de control. La resistència contra el règim de l'Assad comença a enfilar el camí de la lluita armada. A Homs i Hama, els dos centres de la protesta, cada cop són més els soldats que s'estan sumant a l'oposició. Una vegada més renovem les nostres promeses de protegir i defensar la nostra gent fins a l'última gota de sang. Advertim a tots els membres de l'exèrcit i de les forces de seguretat a la província de Daraa. Esteu en el punt de mira de les nostres armes. Seguirem els vostres moviments pas a pas. A la veïna Turquia refugia l'autonomenat Exèrcit Sirià Lliure, format per desertors. De moment es camuflen amb la resta de refugiats sirians, però compten amb una potent arma, el suport del govern turc, que els està permetent fer incursions armades al nord de Síria, malgrat que només confirmi l'ajuda humanitària. Però encara són pocs per fer front a l'exèrcit sirià. Igual que aquests civils demanen l'ajuda de la comunitat internacional i volen que s'actuï com amb Líbia. Però a Síria hi ha massa interessos geopolítics i l'ONU ni tan sols ha estat capaç encara d'aprovar cap resolució de condemna. Des de l'exterior, ciutadans sirians residents a diferents països del món continuen sortint al carrer per donar suport a la revolta contra Bashar al-Assad. A Barcelona, aquesta tarda, una cinquantena de persones s'han manifestat des de la plaça Catalunya fins a la de Sant Jaume, reclamant llibertat i democràcia al país. A més, denuncien que la comunitat internacional s'està mostrant, al seu parer, massa tova en aquest conflicte. Realment els sirians estan absolutament sols. No tenen el recolzament de la Unió Europea fins ara és més aviat amb sancions econòmiques. Encara no hem aconseguit, per exemple, una prohibició de l'espai aeri sirià. Encara el règim rep armament per aire, rep el suport de la Xina, de Rússia.